Eduard Sanahuja és un autor poètic que ha guanyat premis molt importants com els Jocs Florals i sempre és una molt bona ocasió per llegir els seus versos. Anem al seu refugi, a la colònia de Sant Pere, per entendre els orígens familiars poètics, però també una obra poderosa que emociona. Eduard, hola, guapa. Moltes gràcies per acollir-nos en el teu refugi. Seu aquí. Moltes gràcies, és un privilegi. És fantàstic, ens trobem aquí a la teva casa de la colònia de Sant Pere, que té un jardí incorporat, també m'has mostrat algunes de les seves cambres interiors, i això és el teu lloc on tu passes de meravella els estius, perquè els sí, hiverns sí. No s'hi pot estar. A l'hivern sí, aquesta casa no està preparada. No està preparada. A veure... Si ets valent o valenta, sí. Clar. Unes estufetes i tal. Però tu no vens qualque vegada també en hivern? Sí. De fet, la meva filla hi va estar 3 anys aquí i he vingut algun hivern. Per això. Però com que realment les portes tot no acaba de tancar. I a l'estiu tot és bo. Perfecte. Però a l'hivern és més dur, sí. Fantàstic. Molt bé, doncs estem aquí, en aquest poble mariner de Mallorca, la colònia de Sant Pere. Com la vas descobrir? La vaig descobrir fa 45 anys. I jo he de confessar, que llavors jo era molt jove, tenia 25 anys, que tenia uns certs prejudicis al voltant de Mallorca. Ah, evidentment. Perquè per mi Mallorca era Magalluf, era Sereral, era tot això. I llavors què fèiem els joves? Doncs anàvem a Eivissa, anàvem a Formentera, anàvem a Menorca, però aquí... I la meva germana, jo tenia una germana gran, pobra, que ja és morta, la meva germana Encarnació, em va dir, he anat a un lloc que, de Mallorca on hi has d'anar. I jo va dir, vinga. Vinga. I tinc llogada una cosa. Ella tenia llogada un anexo, que es deia, darrere del que ara és la xarxa. Sí, sí. I va insistir tant que vaig venir un setembre. I encara recordo, quan arribava per la carretera i baixes pel carrer Major, que al principi sembla una carretera, al final del golf, tota la llum del mar. Tota. Una cosa extraordinària. I llavors al passeig, al final del passeig, un altre cop al mar. Quina llum més potent, la llum del magnicidi. Que poques les parpelles, que pocs els parasols. Quin trosset d'esquelet, les muntanyes d'Alcúdia. Aquella tarda era un moment d'univers. Jo vaig estar aquí mateix, a la del costat de lloguer, i al final vaig poder comprar aquesta casa. Molt bé. Que és una ruïna, però és la ruïna més bonica del món. És meravellós. Bé, de fet, és un espai per tu important, perquè tu vens aquí per estar tranquil, a vegades per escriure, de fet, a Doble Joc hi ha qualque poema que parla d'aquest territori. A Doble Joc i altres. Parlar d'aquest territori realment és a Doble Joc. Després, amb el temps, he anat fent una poesia cada cop menys narrativa és així. I menys, descriptiva, i llavors aquests paisatges doncs no hi han sortit, però jo vinc aquí perquè és d'alguna manera m'he trobat amb aquest paisatge. Sí. És un tòpic, les postes de sol de sa colònia, no? La colònia Sant Pere d'Artà, no? són extraordinàries, sí, mítiques. Sí, sí. Jo cada dia anem a la posta, no? Normal. Llevat dels dies doncs, que la cosa es posa malament, però si no... I tant. De fet, en relació amb el que m'ho estava explicant fins ara, perquè tu vares descobrir sa colònia Sant Pere a través de sa teva germana Encarnació, amb aquests profuns llaços familiars, la meva pregunta d'ara és: la poesia també de família, mos ho podries explicar? Sí, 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 jo la poesia es podria dir que l'he mamat a casa, no? El meu pare era poeta, era un poeta de dissabtes i diumenges, bàsicament, i ell no li feia por dir això, perquè doncs ell es guanyava la vida com a advocat, sí. I escrivia poemes i molts diumenges, després de dinar, ens llegia els poemes. Molt bé. I quan jo era un marrec, i tenia 10, 11 anys, sentia el meu pare recitar, tots estàvem allí callats. Ell s'emocionava, i llavors començàvem tots a plorar.
Era una cosa extraordinària, perquè jo no entenia res d'aquests poemes, però absolutament res. Però en canvi el sentia, i el sentia amb tots, era com una catarsi emotiva, i llavors jo com a criu me'n vaig adonar que allò era una cosa important, sí. I quan vaig poder vaig començar a escriure poemes. Primer els vaig començar a escriure en català, me'n vaig adonar que no tenia ni idea d'escriure en català, perquè jo sóc de l'època que no ens en ensenyava, és així. I llavors els escrivia en francès i en castellà, fins que vaig poder estudiar la meva llengua escrita, no? per poder escriure llibres en català. Recorda'm el nom de ton pare, era David Sanahuja. David Sanahuja Sapera, sí. I a més va tenir molta amistat amb en Salvador Espriu, per exemple. Sí, eren companys a la carrera. Bueno, ell va estudiar primer, estudiava dret i també estudiava filosofia i lletres, i va fer 3 anys, els va fer compatibles. Allí va conèixer doncs a l'Espriu i hi ha altres escriptors. Com el Rosselló Porça, o sigui, anava era molt amic del Rosselló Porça, el tinc els llibres del Rosselló dedicats a mon pare a casa. I a l'Ignasi Agustí i altra gent, el Teixidor. No hi havia en Vinyoli també per allà? No, jo crec que era una mica més jove el Vinyoli. Era més jove. Sí. No, fantàstic, doncs la veritat és que tu notes, m'ha agradat molt això que dius, que no fa falta, molta gent pensa que la poesia s'ha d'entendre, i no s'ha d'entendre la poesia, s'ha de sentir, i això és una cosa que a vegades atura la gent, i ha estat una frase després que m'ha agradat. Després la vaig anar entenent una mica. S'ha d'entendre una miqueta, s'ha d'entendre una miqueta. Doncs Eduard, ara a mi m'agradaria entendre una cosa, i és entendre el teu procés d'escriptura. Com funciones? Com t'enfrontes en el poema? No sempre és el mateix. Hi ha poemes que surten molt fluidament, sobretot els meus poemes fragmentaris. Jo tinc una tendència al fragmentarisme. I en el poema breu també. I el poema breu, i el fragmentarisme. Perquè penso que és impossible dir-ho tot. I llavors, com que de veritat que sóc una persona humil, em conformo en petites parts. Jo sóc de moneda de cèntim, no de bitllets de 500 euros. I amb això vaig construint un poema. I aquests petits fragments poden sortir fluidament. Els poemes més llargs és diferent. Trigues molt. Alguns, recordo una suite que vaig fer per la meva mare, no per ella, però arran de la seva mort, de la seva malaltia, que hi vaig estar 20 anys. Potser 20, no, 15. No cada dia tocant allò, però necessitava un distanciament, anar allò que diem deixar dormir. Aquella vegada vaig deixar dormir moltíssim els poemes. Molt de temps. Perquè sí. Necessitava distanciar-me d'aquella emoció i de la figura de la mare. Sí. Perquè els poemes que escrivim per la gent que estimem més són molt complicats. I molt importants. Són molt complicats. No caure en els tòpics i per tant, hi ha una altra fase que és allò de deixar els poemes, anar-los retocant, anar-los refent. En efecte. I a vegades, doncs, fins i tot, transformar-los bastant. Alguna vegada passa això. Parlant de tot aquest procés tan meticulós per part teva, que ets autor d'una obra condensada i tanmateix potent, no has pensat mai l'escriptura de prosa? No se t'ha plantejat? Sí que ho he pensat, sí. I què ha passat? Perquè prosa és vera que no... No. A veure, sí que és vera que has fet articles acadèmics... Sí. Clar, per mi la prosa era el meu àmbit de la feina. Exacte. I saps què passa? Què passa? Que jo... No, t'ho dic en sèrio. Vinga. Jo... No sóc un home extraordinari, i saber fer una cosa una mica bé en tinc prou, i tinc por que si em disgregués, no seria ni poeta, ni prosista, ni res. I llavors, de fet, jo he volgut tota la vida ser poeta. No sé exactament en què consisteix, però ja des de petit, jo veia allò, jo havia de fer aquelles coses. I m'he volgut mantenir fidel a aquesta idea del poeta. Molt bé. M'agrada molt, i a més crec que és molt coherent amb la teva trajectòria i amb el teu pensament. De fet, aquí tenim Magnicidi, que és el teu darrer volum, publicat una vegada més per a Dia Edicions, és fantàstic. Mos ne parles? Mos parles d'aquest volum i els seus poemes? Sí. Magnicidi
és un llibre sobre, podríem dir, sobre la derrota, no? És, jo diria que és un llarg lament. Un llarg lament fragmentat, podríem dir. Tota la meva poesia és un llarg lament. Bé, jo crec que la poesia té tres potes, sí, fonamentals, eh? Una és el conjur. Sí. La força de les paraules, amb les paraules pots transformar. L'altra és el joc i la, sí, música, sí, el cant. Sí. I l'altra és el lament o la celebració. Sí. Jo estic més en el terreny del lament. I m'agradaria que fos un lament amb música, no? L'altre dia que vaig anar a veure un documental sobre en Morricone. Sí. Aquell udol. Jo voldria que la meva poesia fos un udol molt bonic. Un udol molt bonic, això, sí, m'encanta. Sí. I també sabem que publicaràs ben aviat una antologia d'autor a Pagès Editors. Ja és la darrera pregunta, te volia demanar com t'has enfrontat a la tria d'aquests poemes de tota la teva trajectòria. Ja tenim una antologia anterior, que et Sant Barata, també a Dia Edicions, però aquí a Pagès també reculls els darrers volums que has anat publicant. Clar. Com t'enfrontes a la tria dels poemes de la teva obra? És difícil, sobretot amb els dels primers llibres, perquè estàs més allunyat. Jo he procurat no tocar-los gaire, mantenir aquell personatge que va escriure allò sense mixtificar-lo, i he procurat no repetir gaire en relació a Sang Barata. He procurat mantenir les suites més completes, que no pas amb l'edició de Sang Barata, i després afegir els darrers llibres que he fet, que per mi són molt importants, sobretot a partir de Teories del No. I que sigui per molts llibres i per molts poemes, Eduard. Moltíssimes gràcies. Fins la propera. Que vagi molt bé.